conselleres i conseller, diputades i diputats, representants de les confessions religioses, autoritats, senyores i senyors, benvinguts i benvingudes al Parlament de Catalunya, que avui acull la presentació pública del document El fet religiós en la Catalunya del futur, drets humans, reconeixement i cooperació. Un document impulsat i elaborat per diferents entitats i institucions religioses, en el qual es posen la seva idea de quin model de laïcitat hauria de regir la Catalunya del futur i quin model de relacions de cooperació hauria d'establir-se entre l'administració i les confessions religioses amb presència al nostre país. Es tracta, per tant, d'una aportació al debat sobre la gestió de la diversitat religiosa de Catalunya. Un debat que en els darrers anys ha estat força actiu arran de la creixent pluralitat d'opcions davant el fet religiós que mostra la societat catalana. Vull recordar que l'actual estatut, més enllà de l'abast competencial, la nostra és una societat participativa, activa, implicada en els reptes de present i del futur del país. Crec que les moltes entitats que han participat en aquest document en són un exemple. I, per tant, els vull agrair aquest esperit participatiu, aquesta implicació i aquesta voluntat d'ajudar a construir el futur del nostre país, un futur que hem de construir entre totes i tots. I l'hem de construir des de la pluralitat, des de la diversitat i amb respecte per les creences, per les conviccions de cada persona. Només així farem aquest país millor i construirem aquest futur que tots, pensem com pensem, el volem millor. Res més. Moltíssimes gràcies i crec que ara ja passo la paraula als membres de la mesa. Gràcies. Senyor Lluís Jou, president de l'Acadèmia de Legislació i Jurisprudència de Catalunya, pare Hilari Reguer, historiador i monjo de Montserrat, consellers, diputats, autoritats, representants de les confessions religioses i tots els que ens honoreu amb la vostra presència. Es troba en ple diàleg amb altres formes de religió sens possible en el seu desenvolupament. La presentació d'aquesta iniciativa, que seguirem fent, tindrà un caràcter, podríem dir, coral. Conclosa la meva intervenció. Religió d'estat identificada amb la nació, com feia l'anomenat nacional catòlic. Intervinant ara representants de les diferents confessions religioses que han donat suport a aquesta iniciativa. Donem la paraula a l'Ama Dondrup del budisme tibetà i el senyor Lluís Nansen del budisme zen, en representació de la Coordinadora Catalana d'Entitats Budistes. Des del budisme zen, en l'entitat que represento, ens adherim també a aquest document sobre el fet religiós en la Catalunya del futur. I ens adherim a aquest document perquè veiem cada dia les necessitats espirituals dels nostres conciutadans en la Catalunya actual. I perquè estem segurs que les religions tindran un paper molt rellevant en la Catalunya del futur. Des del budisme zen, com estic segur també des de les altres religions, aspirem a que tots els éssers siguin feliços, siguin quines siguin les condicions canviants en les que han de viure i morir. La Catalunya del futur ha de tenir aquesta aspiració fonamental, voler la felicitat dels seus habitants i de tots aquells que pugui acollir. I volia dir-vos que per ajudar a assolir aquesta felicitat, les religions som aquí i que estem disposats a donar-ho tot, com hem fet sempre, per tal de fer feliços tots els éssers. I ja que som al Parlament de Catalunya, vull agrair en primer lloc a tots els parlamentaris i als polítics d'aquest país la feina que estan fent per al bé de tots, malgrat les dificultats i obstacles
que s'estan trobant. A la vegada demano a aquests polítics que no s'oblidin de nosaltres, els religiosos, les persones religioses. Som gent pacífica, compassiva i dialogant i som aquí, al costat del poble, disposats a ajudar per construir la Catalunya del futur. Moltes gràcies. Per cloure l'acte, intervé ara l'honorable senyora Meritxell Borràs, consellera de Governació, Administracions Públiques i Habitatge de la Generalitat de Catalunya. Molt bona tarda a tothom, consellera, conseller, director general d'Afers Religiosos, diputats i diputades, representants de les confessions religioses. És un goig avui veure aquesta sala tan plena. I deixi'm que, en primer lloc, faci un agraïment al senyor Carles Armengol, el vicepresident del grup Sant Jordi de Defensa i Promoció dels Drets Humans, en nom de les entitats promotores, el senyor Lluís Jou, president de l'Acadèmia de Legislació i Jurisprudència de Catalunya i notari, el pare Hilari Reguer, monjo de Montserrat i historiador, i els agraeixo les seves paraules, però també la seva feina. I també, lògicament, l'agraïment a tots els representants de les confessions que avui avalen aquesta iniciativa.